La igualtat va ser la nota dominant d'un partit que va decidir el seu signe en el darrer minut del temps de descompte. Es va acostar tímidament als primers compassos el Granollers amb una acció de Carlos Cano que va aturar Sergio López. Més tímides van ser encara les poques arribades del conjunt de Miguel Rubio a la primera meitat. Després del descans, els dos equips van començar a crear més perill. Albert García va provar un gol olímpic per al Granollers. Va ser però l'Ascó que es va avançar al marcador al minut 12 després d'una centrada de Edu Vives i un rebuig que caçava Genís Soldevila per fer el 0-1. El Granollers va buscar l'empat i gairebé el va trobar al minut 21 en aquest xut de falta de David Duran. També ho va provar de molt lluny Font. Els darrers minuts de la tensió va pujar als dos conjunts que van acabar amb un jugador menys. Primer Llopis de l'Ascó va veure la segona groga i dos minuts després Suárez veia la vermella directa per una agressió sobre Virgili. I amb els dos equips amb 10 jugadors, la igualtat també va tornar al marcador. Al minut 94, gràcies a una rematada de David Bauli que acabava d'entrar i que va rescatar un punt per al Granollers i feia justícia al marcador final. Estoy muy satisfecho del comportamiento del equipo y bueno, una pena esta jugada final porque tampoco habíamos tenido, bueno, no ha sido un asedio continuo con muchas ocasiones. Crec que té molt de mèrit, té molt de mèrit de sacrifici, d'esforç, de creure, de cor, més que de joc, perquè evidentment en aquestes situacions el que treballa és la ment i les ganes d'aixecar-ho.